que tot sigui en ordre, ni que tot sigui l'únic que volem és, de moment, tenir temps perquè puguem participar tots millor. Només això. Per tant, no enteneu per què s'engega tot i aquesta urgència ara, quan l'únic que volem és participar i presentar fins i tot gratuïtament contrapropostes, contraprojectes i contrapropostes, sense que li costi res a l'Ajuntament. Hi ha molta gent, arquitectes, urbanistes, enginyers, historiadors, que tindria ganes de presentar alternatives. I no és que no només no s'hagi deixat, sinó que ni se l'escolta. Només és això. No. El senyor Antoni Márquez, jo he dit que la participació ciutadana evidentment que pot ser millorable, el qual no vol dir que no se n'hagi fet, potser no serà del seu gust, però se n'ha fet. Se'n podria haver fet més o se'n pot fer més, evidentment que sí, però se n'ha fet. En quant a l'urgència, repeteixo, vostè m'ha dit que no li digués que no hi ha urgència, no li torno a dir, és que no hi ha urgència. Per què no hi ha urgència? Precisament per això. Precisament per això. S'aprova... Perdoni, senyor Márquez, vostè ha fet la pregunta i ningú l'ha... no hi ha hagut cap interrupció, el senyor Vilanova contesta... S'aprova perquè hi havia un pla director urbanístic aprovat per la Generalitat que ens obligava a fer i ens requeria de fer aquesta modificació. Nosaltres hem cregut, vàrem creure pertinent a l'any 2010-11 començar-la a fer i ens ha semblat oportú, donat els documents presentats, que era un bon moment precisament per canviar el sistema d'usos que hi ha al sota monestir i introduir-hi una sèrie de condicionants que fins aquest moment no hi són. Jo entenc que a vostès els pugui agradar d'una altra manera, però amb l'aprovació d'aquesta modificació, que no vol dir que no se'n puguin fer d'altres, amb l'aprovació d'aquesta modificació s'incorporen elements que en el dia d'avui no hi són. És a dir, vostè ara no hi té en aquest moment 25.000 metres reservats per hortes. Ja li he dit que les hortes ara hi són, però urbanísticament no hi són. Urbanísticament només hi ha desenvolupament urbà intensiu. Nosaltres el que proposem és canviar aquesta normativa perquè almenys es reservi una part d'hortes, almenys es conservi les trames de recs, cosa que actualment no està feta ni està prevista, i per tant el que entenem és que es fan millores sobre el que hi havia. Sobre el que hi havia. Si vostè m'està dient que el que s'hauria d'haver fet és parar-ho o desclassificar-ho, li diré que efectivament això no és el que estem fent. Això no és el que estem fent. I això no és el que es proposa, el que es porta a aprovació. Però el que es porta a aprovació, jo crec que és un document que en tot cas li garanteix que de tot això que vostè vol salvaguardar, potser en menor mesura del que vostè oferia, doncs una bona part se salvaguarda amb aquest document.